Doncs la meva recerca consisteix en trobar noves teràpies pel càncer i el que ens passa amb el càncer és que el nostre sistema immunitari, les nostres defenses, que són les encarregades de normalment protegir-nos o curar les nostres malalties, com les infeccions, doncs en el cas del càncer no reconeix el tumor com una cosa estranya a nosaltres, com una cosa que és dolenta per nosaltres. Llavors nosaltres des del laboratori el que fem és entrenar les nostres defenses mitjançant la transferència de gens per transferir informació amb aquestes defenses perquè entenguin que el càncer és dolent i el matin. El principal obstacle que ens trobem com a investigadors solen ser els recursos, sobretot els recursos econòmics, perquè nosaltres aquí tenim molt talent, tenim moltes idees, tenim moltes ganes de fer coses, però per assolir tots els objectius que ens agradaria assolir, doncs sempre ens veiem limitats una mica per la quantitat de diners que tenim, que solen ser pocs. Doncs jo a les investigadores que comencen els diria que facin el que els agradi, que segueixin les seves passions, que la carrera investigadora és una carrera llarga, que és dura, però també és molt bonica i molt emocionant, i que siguin optimistes, que tinguin paciència, que les coses acaben sortint, i també que no tinguin por a viatjar pel món, a parlar amb d'altres científics, a compartir idees, a buscar referents i a envoltar-se de gent que les faci ser millors científiques i millors persones.